que queda darrere. 1, 2, 3, xafe, cruce i expulsor. Són molts detallets. Xafe, alce, expulsor. 2, 3, xafe, alce. 1, 2, 3, xafe, alce. 1, 2, 3. I tot molt xafaet i molt... 1, 2, 3, xafe, alce. 1, 2, 3. Tot un aire de capitular d'esquena. 1, 2, 3, xafe. 1, 2, 3, xafe. He aparat l'esquena, ¿vale? 1, 2, 3, sota. 1, 2, 3, davant. 1, 2, 3, de cara. Envire. Vale, entonces sería xafe i peu al mig. Anem a entrar tots en dreta i tirem l'esquerra al centre. O sigui, mirant cap a la parella. 1, 2, 3, xafe i peu al mig. Repetim. 1, 2, 3, xafe i peu al mig. Ara, al ritme, xafe i canvi. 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 Faig una abraç a ell. Espera ells. Hem de anar a les castanyetes. 3, xafe. 1, 2, 3, xafe. 3, xafe. 1, 2, 3, xafe. 1, 2, 3, xafe. 1, 2, 3, xafe. Gira un poquet este pas, ¿vale? Xafe. 1, 2, 3, xafe. En el cure. 1, 2, 3, xafe. 1, 2, 3, xafe. 1, 2, 3, xafe. A dalt. 1, 2, 3, xafe. A dalt. 1, 2, 3, xafe. A dalt. 1, 2, 3, xafe. 1, 2, 3, xafe. A dalt. 1, 2, 3, xafe. A dalt. 1, 2, 3, xafe. 1, 2, 3, xafe. 1, 2, 3, xafe. Però si el consultaire fa així i tira, els dos, així no llancen un i l'altre, o sigui, no fan a un costat i a l'altre, sinó que fan a dalt i a dalt. Arrastre amunt i de costat. Arrastre amunt i de costat. És el mateix, el mateix que el estic. Arrastre a dalt i calla. El problema de l'esquena. 1, 2, 3, xafe i calla. Amunt i calla. Amunt i calla. Xafe, amunt i calla. Xafe, amunt i calla. Vale. Les danses de Callosa. Xafe, amunt, cruce, 1. Xafe, amunt. 1, 2, 3. Xafe, amunt. 1, 2, 3. Xafe, amunt. 1, 2, 3. Xafe, amunt. 1, 2, 3, xafe amunt. 1, 2, 3, xafe amunt. Danses de Callosa en creuet al mig. Xafe i llance. Xafe i llance. Arrastre, xafe i al mig. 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 Danses a l'estil de la Vallebrial. Gire 2, 3, davant. 1, 2, 3. Pas de jota, però controlejant el més. 1, 2, 3, davant. 1, 2, 3 de cara. En gire. 1, 2, 3 de cara. En gire. 1, 2, 3 de cara. Després, la
segona, corrent cap al costat, però cruzant el peu, per davant. Salta, 1, 2, 3, salta, 1, 2, 3, salta, en el 2, 1, 2, 3, per davant. 1, 2, 3, salta, 1, 2, 3, salta, 1, 2, 3, salta, 1, 2, 3, salta, 1, 2, 3, salta. Va. Davant de la ricota, girant un poquet, organitzament, davant, darrere, davant, ricota, davant, darrere, davant, ricota, davant, darrere, davant, ricota. Després hem d'esforçar els peus i creuen el 3. Salta, 1, 2, 3, salta, 1, 2, 3, salta, 1, 2, 3, per davant. 1, 2, 3, salta. 1, 2, 3, salta. 1, 2, 3, salta. 1, 2, 3, salta. Si algú no eix, això de posar per davant, es pot fer, o sigui, el vídeo és una persona, per exemple, que no posa per davant. En el vídeo este hi ha 4 balladores que ho fan posant per davant, i un no eix i ho fa sense posar per davant. Fa 1, 2, 1, 2, 3, però no posar. Ho fan més... Ho fan posant per davant. I dona el seu aire. Vale, i el pas de 1, salta i cai. Salta i cai. Arriba, salta i cai. Arriba, salta i cai. Arriba, amunt. 2, cai. 1, 2, cai. 1, 2, cai. Arrastra el salta i arrastra el salta i cai. Este es el estilo de cartera. Este es el de los que sería